99.9 Plaza Radio, la palestra de los viernes con la Fundación El Secreto de la Filantropía y siempre con nuestros amigos de Sargantana, y nos acompaña Josep Barona. ¿Qué tal, Josep? ¿Cómo estás? Molt bé, muchas gracias y buenas tardes. Benvingut a la palestra, y tú eres autor de Art es la paraula, que está como bilingüe porque fica de baix. Arte es la palabra, pero es un poemari. Sí. Contanos un poquet, com comença... perquè tu eres historiador de la ciència. A mi m'agrada tantíssim. Els autors... No, perquè és veritat, perquè és la riquesa i la potència, que escriuen d'una cosa, d'història d'altra, i són metges, i han fet això. Són coses molt diverses, però que, com deia abans Francisco López Porcal, parlava un poquet, tot està molt connectat també, les humanitats, la cultura, el pensament, la literatura, la poesia, n'hi ha una connexió. Com ha succeït això? Contanos un poquet com comences tu. Bueno, jo he escrit tota la vida, he escrit assaig acadèmic, soc catedràtic d'Història de la Medicina en la Universitat de València, tinc una obra acadèmica molt consolidada, però a banda d'això pues, sempre he participat activament com a periodisme en la premsa, com a divulgació científica en les revistes com Mètode o en Le Monde Diplomatique o en altres, i també en premsa diària. Vull dir, sempre he escrit i he fet literatura de ficció, he escrit també un parell de novel·les i algun assaig divulgatiu, i ara pues, este és mi primer poemari, llibre de poemes, efectivament. Art es la paraula o arte es la palabra. ¿Y cómo te sientes? ¿Mejor poemari? O sea, mejor poema, mejor literatura, novela? ¿Cómo te encuentras más cómodo? Bueno, yo soy muy crítico conmigo mismo y cuando me decido a publicar alguna cosa le he dado muchas vueltas. Yo me siento cómodo digamos en las tres dimensiones, en el ensayo, en la poesía y en la narrativa, porque para mí representan tres formas distintas de lenguaje de una realidad que es muy amplia y muy plural. Y investigarla y verla desde esos distintos puntos de vista me parece que es esencial. Yo creo que en el caso del libro que ahora presentamos o del que hablamos, creo que es algo así como entender que todo lo que nos sucede en cualquier momento de la vida se puede describir o se puede percibir y traducir a un lenguaje más subjetivo, más personal, más poético. Me parece interesante eso, ¿eh? Está aquí también otro escritor y compañero de Sargantana, que és Francisco López Porcal. Què quieres decir, Francisco? No, jo donar-te l'enhorabona perquè la veritat és que unir la ciència i les humanitats és ideal, no? Perquè aquesta lírica és fonamental i diu molt de la persona. M'ha cridat molt l'atenció, no?, el que diu així en el prospecte, diguem, del llibre, no?, que diu la poesia és l'art abstracte de la literatura, un territori construït des del llenguatge, de la subjectivitat, on el real és l'invisible. Que bé descrit, no? Perquè la veritat és que tens molta raó, no?, en aquest aspecte. Jo crec que la literatura en general, però molt més particularment la poesia, és un territori on no se poden dir mentides, és un territori de veritat, on la veritat és el punt de partida de lo que uno escriu. Però també molt abstracte, clar, perquè el sentiment de vegades és abstracte. Sí, és molt subjectiu, però jo crec entre els autors que a mi m'han fet pensar més en termes poètics, per exemple, està el d'origen americà però trasplantat al Regne Unit, Thomas Eliot. Jo crec que a mi me va impactar molt com a crític literari parlant de poesia quan explicava que la poesia no sols és el llenguatge dels sentiments, de les emocions, d'allò que uno guarda dins, sinó també és una visió d'una realitat que a vegades és molt més prosaica, no? Pense que mirar les coses en termes poètics vol dir no sols veure-les, sinó també entendre-les d'una manera molt personal i molt individual i molt personal, que no sempre té per què ser bonica, hermosa i atractiva des del punt de vista, o tocar les emocions. A mi me pareix això, eixamplar el territori de la poesia, en parlar, per exemple, pues, no sé, de la ràdio, no sols de la mort i de la vida i de les coses transcendentals, també de menjar amb un amic,
o de no sé, o de... Sí, de coses quotidianes. Efectivament, jo crec que fer poesia de les qüestions quotidianes és un repte que tots hauríem de viure més poèticament i d'aquesta manera pues, viure la poesia, no sols escriure-la, sinó viure-la, que això és el segon nivell. Perquè un pot percebre la realitat poèticament, però hi ha un repte que és traduir això en paraules, en un llenguatge personal, en un llenguatge subjectiu i diferent de la resta. El poemari està tot en valencià? El poemari està en les dues llengües i això, des del meu punt de vista, és una provocació, perquè vivim en una societat diglòssica. Bueno, és una provocació. O escrius en valencià o escrius en castellà i t'has de decantar. I jo, des que era xicotet, per cultura, per educació, he tingut una formació molt internacional i sempre m'he negat a escriure'm a una llengua, a escriure'm a un partit, a escriure'm a un grup i renegar i convertir els altres en enemics. O sigui que és provocació en la mesura en què... O sigui, el poemari, el mateix, està en les dues llengües. No és que n'hi hagi la versió castellà... És un poemari bilingüe. És un poemari ja bilingüe. Sí. Està molt bé pensat, Alguns poemes són originalment en valencià, sí. Altres, possiblement la majoria, tenen un origen en castellà i estan tots traduïts... Clar, perquè per escriure-hi més poema sí que és divers. L'altre dia parlaven en un que va fer la novel·la també en valencià, La demència, i luego Gregorio, n'hi ha traducció. Però jo pense, per a escriure la poesia, que és com molt íntima i si fa un poquet de rima, no sempre té per què rimar, però o en una llengua o en una altra, com tu estigues més a gust i més còmode, però no? A ti com teneix més? En valencià o en les dues llengües teneix? O teneix un poquet més en valencià o en castellà per a fer la poesia? Pues depèn dels contextos, les persones, perquè el problema de canviar de llengua té molt a veure en el món en el que estàs vivint en aquest moment. Jo els meus abuelos parlava en valencià, els meus pares en castellà, tinc amics en els que parlo sempre en valencià, i llavors, per a mi, utilitzar les dues llengües, reivindicar les dues tradicions i fer-ho d'una manera integrada és el que crec que este país necessita. I justament sempre és la situació de la negació de l'altre el que estem vivint. Per això, la majoria de l'obra, una gran part, està escrita en castellà i traduïda, i l'altra, que no és menor, però igual és un 30% dels poemes, són originalment en valencià traduïts al castellà. Com és prosa poètica, vull dir, és poesia sense rima, no tinc el problema que tu esmentes, si no seria tot un altre, clar. Ja. Curiós que alguns poemes estiguen ubicats en el Japó i en el paisatge com a fons. Sí, bueno, és que dona la casualitat de que la meva professió, jo soc professor universitari i des de fa 7 anys soc professor visitant de Tòquio i de la Universitat de Kumamoto. I llavors vaig cada any i dono un curs allà. Quina meravella, i participo en congressos i activitats. I llavors la primera part, i és una de les raons per les que el poemari està publicat, crec que és potent i té a veure amb la percepció que des d'un outsider que arriba de València i que té una construcció personal molt europea i molt valenciana, se troba en un món que li colpix. I d'aquest colpir venen la primera part dels poemes que es diu Cirerers en novembre perquè és l'època de l'any en què... Cerezas en noviembre. Sí. Pues, Josep Barona, art es la parábola, arte es la palabra con los amigos de NPQ en la editorial Sargantana. Muchísimas gracias por haber estado en este Viernes Cultural en la Palestra. Moltes gràcies a la Palestra per donar-me veu i per convidar-me al programa. I enhorabona pel programa. Una abraçada molt forta. A vosotros. Gracias. Adeu, gracias. Se nos va el tiempo. Luis, fin de semana. Tú saldrás de fiesta como toda la gente joven. Sí, dilo. Sí. Pero a ver si vas a Sorolla, a ver si visitas la Feria del Libro. No, también hay tiempo serias. Para todo. Estar en familia, domingo de misa por la mañana y comida familiar luego, hombre, un poquito de orden. Francisco López Porcal. A que le firme yo un ejemplar. También. Claro. ¿Mañana estás? Mañana estaré todo el día en la caseta de la UNED. De la Universidad de Educación mañana y tarde. Ahí pueden ir a ver a Francisco López Porcal. Se nos acaba el tiempo. Volveremos el próximo viernes en el Cultural, pero el lunes que viene en la Palestra diaria normal y corriente. La semana que viene hay que hacer algo con la Virgen, que es la festividad de la Virgen. Tenemos que dar información detallada. Nos espera una semana de infarto con varias entrevistas. Vamos a hablar con una asociación también de enfermos de fibromialgia. Vamos a tener la nueva exposición de la Galería
día Pilares y el nuevo artista que va a exponer en Pilares, que nos visitará también el miércoles. Vamos a tener a Mayor Oreja, que hay un acto, se presenta un libro también sobre el Papa el próximo jueves aquí en el CEU. Vamos a tener una semana de locos. Gracias a Pablo Barreales en el control técnico y la realización. Sigan escuchando 99.9 Plaza Radio y que Dios les bendiga. Confieso que a veces soy cuerdo y a veces loco, y amo así la vida y tomo de todo un poco. Me gustan las mujeres, me gusta el vino, y si tengo que olvidarlas me voy a olvidar.